Escalfeu motors que la quinzena Challenge de Cross Escolar de Barcelona Ciutat comença ja. El pròxim diumenge 25 d'abril se celebra al Parc Central de Nou Barris el primer cross de la temporada. Enguany, a causa de les mesures sanitàries originades per la Covid-19, el funcionament i els protocols es modifiquen, però en essència continua sent el cross. Atenció, que hi ha novetats significatives. Preneu nota dels passos a seguir. 1. S'ha de realitzar la inscripció prèvia a través de Playoff. La data límit d'inscripció és cada dilluns previ a la celebració de la cursa. 2. Igual que en edicions enrere, s'ha de portar el dorsal imprès des de casa. 3. Cal presentar-se a la carpa d'organització del CEP només 20 minuts abans de la cursa. El o l'atleta només podrà estar acompanyat per una persona. En aquest accés a l'espai del cross es realitzarà un control de temperatura i subministrament de gel hidroalcohòlic, a més de la presa de dades de l'acompanyant per part de l'organització. 4. Una vegada complet aquest procés, es farà entrega del xip per al corredor o la corredora, una de les grans novetats d'enguany. Pere Rincón de Soto col·labora, una vegada més, amb el CEP en fer l'activitat més segura amb la incorporació dels xips, que computen els temps reals dels atletes i al mateix temps permeten una sortida esglaonada dels participants. El xip s'haurà de col·locar degudament a la bamba abans d'iniciar la cursa. Aquest xip també ens permet fer un salt de qualitat respecte al cross que coneixíem fins ara. 5. Els nens, nenes i joves podran escalfar i esperar el seu torn a una zona delimitada del parc. Serà l'última zona on poden anar acompanyats. 6. Quan s'apropi el moment de la sortida de la cursa, els i les atletes seran cridats per megafonia perquè es dirigeixin a la cambra de requeriments o a l'accés a la zona d'atletes, on s'explicarà el circuit. El terra estarà marcat per indicar on s'han de situar els esportistes respectant la distància mínima de seguretat. Les sortides s'efectuaran amb 5 esportistes cada 10 segons. En aquest moment, l'esportista pot triar treure's la mascareta per córrer. El xip començarà a comptar el temps quan l'atleta trepitja la catifa de sortida. 7. Una vegada el o la participant trepitja la catifa d'arribada, el xip deixarà d'enregistrar el temps, que minuts després es podrà consultar a través de l'APP del Consell. A la zona d'arribades, l'atleta s'haurà de tornar a col·locar la mascareta, retornar el xip i recollir els obsequis dels patrocinadors del CEP. Passat uns minuts, els i les atletes s'hauran d'acostar a la zona indicada per a fer l'entrega dels premis dels guanyadors i guanyadores. Enguany, rebran premi els 3 primers i primeres classificades nascuts entre els anys 2003 i 2008 i els 8 primers classificats i classificades d'entre el 2009 i el 2014. Aquells atletes que no hagin aconseguit fer podi podran retrobar-se amb l'acompanyant i sortir del circuit. Toca anar a casa a descansar i recuperar forces.